Benvinguts a La Motxilla de Llibres. Avui a La Motxilla us porto aquesta novel·la, La vida mentidera dels adults, de l'escriptora italiana enigmàtica ella, Elena Ferrante, que ha estat una novel·la divertidíssima que he rigut molt mentre la llegia. La publica La Campana i la tradueix al català, molt bé, per cert, el traductor Pau Vidal. Així doncs, si us sembla, comencem. I comencem escoltant com sonen les primeres paraules d'aquesta obra. I al començament sona així. 2 anys abans d'anar-se'n de casa, el meu pare li va dir a la meva mare que jo era molt lletja. Una frase pronunciada en veu baixa al pis que, acabats de casar, s'havien comprat al barri alt, al capdamunt del carrer San Giacomo dei Capri. Tots, als espais de Nàpols, la llum blava d'un febrer glaçat, aquelles paraules, va quedar paralitzat. Doncs bé, així és com comença aquesta novel·la, La vida mentidera dels adults, que ja us he dit que és un text ple d'humor, ple de gràcia. Ens situem a Nàpols, als anys 90, on viu aquesta família. La protagonista és la Giovanna, que en començar la novel·la té 13 anys i en acabar-la en tindrà 16, i els seus pares que són intel·lectuals, professors, que viuen a dintre d'aquella classe que els italians en diuen figuetos, que vol dir pijos directament, no? I també personatges amb molta força, com per exemple una napolitana expressiva, extrovertida, catòlica, esverada tota ella, com és la tieta Victòria, que és una mica més pobra, amb la qual la família està una mica encarada. Doncs bé, aquest és una mica el plantejament de la vida mentidera dels adults, i el que ens descriu l'obra és com la Giovanna, que és la protagonista, va passant per les diverses fases de l'adolescència, des d'aquella idealització dels pares que estan allà dalt d'un pedestal i que no tenen cap màcula de defecte o d'error, fins al moment en què s'adona que això no és cert, que la Giovanna s'adona que els seus pares diuen mentides, però a més prohibeixen de dir-ne. Doncs ella comença a suspendre i comença a vestir-se de negre i comença a veure-ho tot malament, fins que després comença un descobriment progressiu de tot el món del sexe, hi ha paraules pujades de to i després s'enamora. O sigui que van passant per diverses etapes. Un altre motiu pel qual us recomano molt La vida mentidera dels adults és pel seu estil literari. Per què? Doncs perquè és un estil molt personal. Potser amb les primeres frases que hem llegit no ho acabem de veure, però sí que Elena Ferrante, que ja l'havíem descobert amb L'amiga genial, que es va publicar fa uns anys, té una manera molt particular de narrar que a més fa que capbussis en l'obra i que no puguis parar, que estiguis, doncs, més. Són 400 pàgines que passen gairebé com un sospir, sobretot perquè estan plenes de diàlegs, de paraules dels mateixos personatges. Això és el que més gràcia fa de tota l'obra, que no pots parar de riure perquè les sortides de la Giovanna, que està plena d'ironia i que moltes vegades copia a la tieta Victòria, són boníssimes. I a més, tot aquest diàleg fa que t'imaginis moltíssim les escenes on s'estan produint aquests debats, aquests enfados, no? Tota aquesta història queda molt ben reproduïda en aquestes escenes i en aquests diàlegs. Què dir de la traducció, que ja us he avançat que m'ha agradat molt? Doncs, per començar, que estàs llegint en català, però et dona la sensació que els sents en italià. Està molt ben feta la traducció, ho ha d'estar molt, perquè et dona la sensació que els veus gesticulant i que quasi bé dient allò de vaffanculo i coses exagerades d'aquestes que diuen els italians. I a més, per si això no fos poc, a sobre hi ha moments en què hi ha personatges que tenen un accent napolità molt tancat. Doncs quan parlen així, el Pau Vidal els tradueix utilitzant expressions específiques, com per exemple en llavors, o posa lèxic diferenciat. Està realment ben fet perquè veus amb una única línia que, mira, aquesta parla en napolità. Molt bé, doncs una mica aquesta és la impressió que m'ha causat aquesta novel·la. Ja us dic, és especialment adequada, penso, per moments com l'actual, perquè t'esbargeix de tots els problemes, de tots els mals humors, i
I a més fa que et miris la vida amb aquell punt d'humor. Jo ja us he dit que a mesura que l'anava llegint, anava rient, però el millor de tot és que quan he arribat al final, el llibre, a més, també m'ha donat una lliçó. O sigui que us animo a que llegiu La vida mentidera dels adults d'Elena Ferrante.